19 minuts de programa, queden 19 minuts de versió estiu i acabarem de la millor manera que sabem, que és fent garrotins que podeu veure. Els està gravant ja la Mercè Mondelo a través del Facebook Live. Per tant, si voleu entrar a la pàgina Facebook del programa, allà veureu el que està passant ara mateix a l'estudi de RAC1 i és aquest moment de garrotins amb què acabem sempre els divendres i amb els que, lògicament, acabarem la temporada. Ferran Eixalà, qui portes avui? Perquè avui hi ha una gentada de por aquí, eh? Tres, us en porta tres, però són de por, això també us ho dic jo. Són de lo milloret que tenim en aquest país, pel que fa a glosa, els garrotins, i així els fico més nerviosos i els hi pujo unes expectatives perquè se bloquegin més. Mireu, tenim tres repetidors. Una bona persona, tu, sempre ho has dit. Us presento primer les dues repetidores que han vingut aquest any també. Sí. Començarem per aquella punteta d'allà i tenim a la grandíssima Fardatxa. Per la Fardatxa. Bona tarda. Bona tarda. A punt? Sí. Preparada? Sí. Vinga. Després, al seu costat, tenim, per fer pressió, l'actual reina de nyacres, amb tots vosaltres, Núria Casals! Un aplaudiment. Núria, com estàs? Molt bé. Sí? Estupenda. Preparada? Avui ja ho tens més per la mà, això. Això ja ho tenim fet. Perfecte. I ens en queda un. Un que va vindre l'any passat i que avui ens havien quedat aquest estiu amb ganes de tornar-lo a tenir, i quin millor que l'últim dia per gaudir una altra vegada del seu art amb tots vosaltres, el gran Farri! Com vaja, Farri? Molt bé, Recorda'ns on venia això de Farri, a veure. El meu nom és Ferriol. Ara, sí. No, clar, perquè si no, Farri, saps què vull dir? Sí. No m'havia cantat mai, no. Ja, clar. I abans de començar, que hi haurà gent que dirà, ostres, aquest estiu ja no sentirem més garrotins i tal, poden seguir anant a combats de glosa, de combats de garrotins. Per exemple, els propers que tenim, quins són? Els podeu dir? El dia 7 a Verges Sí? hi ha el glosador sota el campanar, que em penso que ja és la 6ª o 7ª edició. I el dissabte, això és dissabte, i el diumenge, el concurs de garrotins de Sabadell. Doncs ja ho A sabeu. les 8, més o menys, a les barraques de Sabadell. Perfecte. Doncs properes cites on veure el que ara escoltarem aquí a RAC1, no? Fantàstic. Sabeu com funciona, oi? Sí. És la mateixa dinàmica de sempre. Hi ha 3 sobres avui. Los tres tengo yo, sobres, los tengo acá. amb 3 temàtiques que comenceu a triar. Serà una Una para temàtica cada cadascú. uno, claro. Color. Fardatxa. ¿Qué color, Fardatxa? Roig. Vinga. Ay, qué color tan bonito, por favor. Bueno. Primer tema, el Brexit. Vinga. El Brexit. Tema d'actualitat d'aquesta setmana, en parlàvem abans d'ahir, si no m'equivoco, però ha anat tenint recorregut. Avui, per exemple, amb un jutge escocès dient a aquells que volien frenar el fet de tancar el Parlament que no. Per tant, continua endavant. Tot això per vosaltres, i ara, qui comença? Jo, dient el garrotín de la vera de Sant Joan. Qui arranque? El garrotín de la vera de Sant Joan. Aviam si quedem entesos que el tema em provoca esglai. D'on volen marxar els anglesos que no havien entrat mai? El garrotín de la vera de Sant Joan. El garrotín de la vera de Sant Joan. I aquest, el Boris Johnson, xiquet sí que l'ha fet bona, que vol tancar el Parlament. Ai, això, de què me sona? El garrotín de la vera de Sant Joan. I han anat Farri i Fardatxa, queda la Núria. De la vera de Sant Joan. Pobra gent, aquests d'anglesos, això del Brexit, quin estrès. I si tu dius de què em sona, com s'allarga aquest procés. Que grans! De la vera de Sant Joan. El garrotín de la vera de Sant Joan. Com s'allarga aquest procés, que són processos dels bons. Amb 155 no és i tampoc no el faran en presons. El garrotín de la vera de Sant Joan. I torna Fardatxa. El garrotín de la vera de Sant Joan. És que allà fan referèndums i són dels que són més molons. Per
al final los resultats tots se'ls passen per allà baix. I tanca el Brexit, la Núria. Ara aquí una citira i així us ho cantarem. Doncs que si Europa no ens mira podríem marxar també. Agarrotant de la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. Canvi de tema, deixem el Brexit, anem al segon sobre. Ara Dos escull colores. la Núria. Vamos, Nuria. El groc. El groc. Qué bonito. A veure què surt. Estoy muy nervioso. Ai, porque Boris, es el ets? último día, por favor. Ai. Fas tan bé ja, Boris. Y mira, es el mejor de todos. Ah, sí? Versión estilo. Oh! Versión estilo. Vinga, avui acabem. Com sabeu, al versió estiu ens queden, mira, 13 minuts de programa. Ai, voy a Per tant, llorar. qui començarà ara? Jo. I això no és autobombo perquè no ens ho cantem nosaltres, és altribombo, eh? Sí, però deixa de ser autobombo igual, eh? Vull dir... Al garrotín. Agarrotant de la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. I estos del versió estiu de la ràdio en sou un far. Sou los únics que aposteu per la cultura popular. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. Moltes gràcies, versió estiu. I ara us diré una cosa, que gràcies per fer confiança a tot el món de la glosa. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. Gràcies, doncs, és el que es diu i el que es diu cantant. Gràcies al versió estiu, jo de la Vània en soc fan. Agarrotant de la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotant Torrem a fardatge. de Sant Joan. I los haters de les xarxes avui deuen ser contents que ens insulten en garrotins a veure si som valents. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. No provoquis. Anem a la Núria. Agarrotant de la vera de Sant Joan. Far i et quedes amb algú. Està bé, abans no et moris. Tu has triat a l'Havane, doncs jo triaré en Boris. Agarrotant de la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. Jo no sé com t'ho diria, si del dret o del revés. Ai, si jo m'adormiria, ai, si en Ferri el clapés. Agarrotant de la vera de Sant Joan. Agarrotín, agarrotant de la vera de Sant Joan. Que jo no puc entendre com vos podrem fotre fora. I si tu et quedes amb Bori, em quedo el Xavi. Ja hi som. Vinga. Agarrotín, Aquell moment. agarrotant de la vera de Sant Joan. Deixi-ho aquí, ja. No ho deixin aquí, tira. Què vols dir? Tu et quedes en Rocamora i no el faré pas triar. Em quedaré el més artista, que és en Ferran Aixalà. Ara! Ha entrat en aquell moment ja que és queixa una mica, doncs retornem als sobres. Em sembla el Ferri i el contrari, eh? He de triar un sobre, no? Sí. Bueno, no. está difícil, está muy difícil ahora Queda mismo. un sobre. És el teu sobre. El blau. Això mateix. Atenció...
El tema escollit, L'últim tema que tenim en sobres. Que es muy largo, ¿eh? A Què veure, diu? Bomba a la playa. De la Barceloneta. recordeu, una bomba trobada a la Barceloneta, teòricament del 36, però no va quedar gaire clar, perquè després deien que potser per la forma... Era tot demasiado plegat- grande. Sí, és correcte, Boris, és correcte. Per tant, artefacte explosiu, bomba, Barceloneta, vosaltres mateixos. Del tribombo al tribomba. Vinga. Al garrotín. El garrotan de la vera de Sant Joan. El garrotín de la vera de Sant Joan. Tothom sap qui li ha posat i no vull causar una esquerda, però està bé, tothom reculli la seva merda. El garrotan de la vera de Sant Joan. El garrotan de la vera de Sant Joan. I amb l'armada espanyola crec que haurem de tenir paciència, perquè aniran trobant bombes fins al dia de la sentència. El garrotan de la vera de Sant Joan. El garrotan de la vera de Sant Joan. Jo no li veig la punta, de preguntes en tinc mil, però, ai, la gran pregunta és què hi feia allà un guàrdia civil. El garrotan de la vera de Sant Joan. Segona ronda de la bomba amb la Núria. El garrotan de la vera de Sant Joan. Avui vinc amb molta marxa, us ho dic, i és de debò, que si vaig a aquella platja segur la bomba sóc jo. El garrotan de la vera de Sant Joan. El garrotan de la vera de Sant Joan. A més, Sí, no? la Queden Guàrdia dos. Civil allà feia una calor que tomba. Va dir la Barceloneta, esta playa és la bomba. El garrotan de la vera de Sant Joan. Només queda el far. El garrotan de la vera de Sant Joan. Jo voldria preguntar, li pregunto a Monsenyor si a l'home que la va trobar i el que la va tirar tenien alguna relació. Que grans, per favor. Un aplaudiment per ells. Clar, i ara direu, si queden 6 minuts. Aquesta és la pregunta, Xavi. Com és que el dia que tenim més temps només tenim 3 sobres? No, perquè el quart sobre no existeix, és un tema lliure. Per tant, vosaltres tres us ho manegareu com voldreu. Començarà una o un, en el cas si ha de començar el Farri, no sé, i a partir d'aquí, 2 rondes. Saps què em faria molta il·lusió? Sí. Que passis aquelles coses que de vegades veuen els combats de veritat, allò, que és que un llança una cosa i l'altre... I comença a haver cert pic entre els tres, que... Ih, mola això. Qui comença? Sí, lo difícil sempre és arrencar, no? Sí? Voleu que us insulti o algo? Sí. No caldria. Salseo, Llavors tu vamos. mira per tu, eh? Vinga, va. Començo. Va, molt bé. Vinga, va. El garrotín. El garrotan de la vera de Sant Joan. El garrotín. El garrotan de la vera de Sant Joan. Farri, una que t'estima, ara aquí tu canta bé, que segur que tu la rima te la treus d'aquí al toper. El garrotín. Vinga, ja comencem, això m'agrada. El garrotan de la vera de Sant Joan. El garrotín. El garrotan de la vera de Sant Joan. Tu para de tremolar, Núria, que estàs molt nerviosa, i de tant de moure't ja arribaràs a estar Tortosa. El garrotan de la vera de Sant Joan. Vinga, Farri, que volem sentir contrat. Monsenyor, si a l'home que la va trobar i el que la va tirar tenien alguna relació. Que grans, per favor. Un aplaudiment per ells.
Clar, i ara direu, si queden 6 minuts. Aquesta és la pregunta, Xavi. Com és que el dia que tenim més temps només tenim 3 sobres? No, perquè el quart sobre no existeix, és un tema lliure. Per tant, vosaltres 3 us ho manegareu com voldreu. Començarà una o un, en el cas si ha de començar el Farri, no ho sé, i a partir d'aquí, 2 rondes. Saps què em faria molta il·lusió? Sí. Que passis aquelles coses que de vegades veuen els combats de veritat, allò, que és que un llança una cosa i l'altre... I comença a haver cert pic entre els 3, que... Ai, mola això. Qui comença? Sí, lo difícil sempre és arrencar, no? Sí? Voleu que us insulti o alguna cosa? Sí. Salseo, salseo, Llavors tu mira vamos. per tu, eh? Vinga, va. Començo. Va, molt bé. Vinga, va. Ja tenim. El garrotín, el garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. Farri, una que t'estima, ara aquí tu canta bé, que segur que tu la rima te la treus d'aquí al tupé. Vinga, ja comencem, això m'agrada. El garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. Tu para de tremolar, Núria, que estàs molt nerviosa, i de tant de moure't ja arribaràs a estar Tortosa. Garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. Vinga, Farri, que vols sentir contraatacar. Garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. Que arribaràs hasta Tortosa, diu ella, ai com ho fila, i ja et diu que està nerviosa, ai la senyora tranquil·la. El garrotant de la vera, vera, vera de Sant Joan. Ens atrevim a treure la tornada o què? Sí? Sí? Vinga, va, sense tornada. I ara aquí va la més nova, ja t'ho explica amb alegria. Aquesta cadira és nova, la vaig trencar l'altre dia. La va trencar l'altre dia perquè hi ha qui no en tenen ni idea si compressin les cadires, les compressin a l'Ikea. I l'última. I jo d'aquí no me'n vaig, si algú no m'ho demana, però abans, sisplau, que canti un garrotín aquí la Vane. Dóna-li, dóna-li. Vane canta un garrotín que esto seguro les descoloca. Eso sí, yo te lo pido, que no acabe pa' tu boca. Y es que todo está muy bien, pero no habéis hablado todavía de lo más importante, no habéis hablado de Rosalía. Algú s'anima més? Tenim 30 segons. Vinga, va. No? Boris. Bueno, es la primera vez que lo hago, pero no sé, vamos a ver. Som-hi. Yo no sé lo que... Empecé muy agudo, perdón. Yo no sé lo que diré, pero lo voy a intentar. Eso es muy difícil, pero lo voy a disfrutar. Boris, un aplaudiment per tots, per Ferratge, per la Núria, pel Farri, per tots tres. Moltíssimes gràcies per venir. I gràcies al Ferran, que durant tots aquests dies l'hem tingut a la guitarra. Gràcies, d'Àlex Xavi, Arego. per permetre'm fer una cosa d'aquestes a la ràdio. Quin gran plaer, de veritat. I ara aquesta senyoreta que tenim aquí, aquesta senyora, de fet, que tenim aquí asseguda, s'acostarà un moment, que és l'Ona Vinyamata, que és la nostra productora, que sempre l'hem tinguda a l'altra banda. No li sentim la veu. Sempre l'hem tinguda dins la peixera. I, ostres, Hola. com Què estàs, tal? Ona? Molt bé, jo també vull cantar. Vols cantar? Va, No ho proposes? som-hi, no. I jo? Jo t'he dit, fes el que creguis convenient. Endavant. Val. A mi m'ha fet entrar el Xavi perquè jo sempre estic fora i per tant si cal jo canto però ara et toca roca. És a dir, Ona, no. Soc incapaç, però és més, no, és que no podré fer. No tinc temps, de veritat. No tinc temps per una cosa, perquè em queda només un minut. Ya estás alargando, ¿no? Sí. Algarro. Boris, només us demano
Res, 40 segons, de veritat. Us demano 40 segons per agrair a tot l'equip que ha fet possible el Versió Estiu aquesta temporada, un altre any, no sé què fa direcció, però torna a insistir en donar-nos programa, doncs, primer ho agraïm a direcció i, si m'ho permetreu, al Toni Clapés, que avui tenia unes paraules per nosaltres, jo les tindré per ell. Gràcies, Toni, per tornar a confiar en nosaltres. Ho hem fet de la millor manera possible, ens hem divertit moltíssim i us ho vull agrair a tots. Anna Priscila, els nostres amics, això mateix, els nostres Muppets. Gràcies, Xavi, si m'escoltes allà on siguis, Xavi Espinosa, perquè ets el nou i ets el que havies de debutar i ho has fet a les mil meravelles. Per tant, moltíssimes gràcies, però també al Jordi i a la Judit, que hi són any rere any. I després agrair a tota la resta de l'equip. I me'n deixaré algun perquè ara veig que vaig fatal. I a Gertrudis, que havien de sonar ara, però que no podran sonar perquè és tardíssim. També gràcies per aquella versió que ens vau fer del Molt Bona Tarda. En fi, que hi tornem quan sigui. Gràcies, un petó fort i fins la propera.